La bala de ferro demostra justícia, disparo a matar a prop de l'heroi. Vull estar si tanques els ulls i li toques l'esquena, veuràs que el seu cos és ferm, calent com un dimoni encès. Ja no sóc suficient i ella em supera, el mur que veig just aquí no podrà mai a mi, no ploris pel destí que ens guia des de néixer, tu també ho saps. Teníem llibertat si poguéssim tenir les ales d'un ocell, podríem volar i anar a tot arreu. Si encara no trobem un lloc on ens sentim com a casa, no hi tornarem. Hi ha d'haver quelcom més gran que això que